Bé, doncs per parlar d'aquesta sentència s'acompanya en Jaume Asens, que és advocat de la defensa dels acusats pel setge del Parlament. Molt bon dia, què tal, com estem? Bon dia. Lògicament vostè està encantat amb aquesta sentència. Sí, estem satisfets. Esteu satisfets. Creiem que posen les coses al seu lloc. Vostè creu que posa les coses al seu lloc, però en canvi no ha agradat gens a les principals institucions. De fet, consideren que respon més a arguments polítics que no pas a arguments jurídics, a arguments judicials. En molts casos, jo crec que aquestes declaracions responen a persones que no s'han llegit la sentència, i amb tots els respectes, perquè hi ha una fonamentació jurídica molt extensa, és una sentència de 160 pàgines, on s'aplica la doctrina del Tribunal d'Estrasburg, i això és estrany, perquè la majoria dels jutges espanyols no tenen coneixement d'aquesta doctrina, i estan acostumats a jutges poc garantistes, que no argumenten bé, i per això ens crida tant l'atenció d'aquesta sentència, però a mi em sembla que és una reacció per intentar eludir les responsabilitats que es deriven de la sentència. I una cosa són algunes afirmacions que es fan a la sentència, i l'altra és l'acervo probatori, que es diu, les proves que s'aporten. Hi ha una forta crítica a com han treballat els Mossos d'Esquadra en aquest cas, perquè és obvi que es van produir excessos aquell dia, però el problema és que no s'han portat els autors d'aquells excessos davant de la banqueta dels acusats. I clar, sembla que hi ha com un clam popular que els condemnin, i diuen, escolti, però primer haurem de provar que aquestes persones estaven allà, i el que diuen els jutges és que no hi ha ni aquesta prova, no consta la prova, perquè no es van detenir in situ. O sigui, es va partir a partir d'unes imatges on els policies deien aquesta persona s'assembla a aquest que tenim als nostres fitxers policials, i també hi ha una crítica a com funcionen els fitxers policials dels Mossos d'Esquadra. Totes aquestes coses han passat per alt, i ens hem fixat, hem posat el focus només algunes consideracions que es fan en referència precisament a aquesta doctrina del Tribunal d'Estrasburg, que segurament molta gent no coneix, la doctrina del foro públic, de les llibertats preferents, que són doctrines que s'apliquen als Estats Units, i a Wisconsin, per exemple, que també va haver-hi un setge al Parlament de Wisconsin, o altres llocs, per exemple, els setges que es van produir a Grècia, els setges que es van produir a Islàndia.